És cert que des de tot el moviment de 2018, el moviment de sororitat, en el que vam alçar la veu com a una quarta onada del feminisme, n'hi ha una major consciència als mitjans de comunicació per a transmetre, per a contar la violència masclista. Continuem detectant errors en titulars, en les informacions que contem de les víctimes, dels seus fills, de les seues famílies. Hem de tindre en compte, quan estem narrant un cas de violència masclista, qui és la víctima. Per tant, en un titular no podem trobar un home assassina la seva dona i se suïcida, perquè ja estàs ficant al mateix nivell la mort d'ell i la mort d'ella. Les imatges d'ella no podem utilitzar-les, i les imatges d'ell les ficarem en el moment que està detingut o acusat. No pots agarrar un moment d'una fotografia del seu Facebook en el que està rient-se o en un moment agradable. La societat ha de tindre clar que aquesta violència és fruit del masclisme. No és una cosa puntual ni una lacra que no podem evitar. No són crims passionals. És un problema social. Esta violència dels mitjans, perquè també la cometen, no només la veiem en els casos de violència masclista, sinó fins i tot en titulars del cor, d'esports, en els quals la dona és un objecte. Feliciano estrena nòvia, igual que estrena sabates o estrena un cotxe. O també hem vist cas d'olímpiques en el que el titular apunta que són dones de o que el seu reconeixement és gràcies al seu entrenador. Estos titulars també ens agreden com a persones i no ens fiquen al mateix nivell. No apareguem com expertes o com a fons de referència. Per evitar-lo, una ferramenta molt important avui en dia són les xarxes socials. Si això se queda en un observatori no té valor, però si tu menciones com a consumidor d'un diari, d'una ràdio, ¿qué titular és este? Eixa vergonya que passen ja els fa pensar, perquè saben que poden perdre consumidors quan les fas les crítiques, igual que critiquem a una tenda perquè no ens ha donat el servei que volem, també poden criticar els mitjans de comunicació. En contraposició a les errades, hem triat una sèrie de fotografies d'Eva Mañez en les quals volem ficar el punt d'atenció en la reivindicació, en la lluita, en la queixa. Ens dona igual que es donen per loques, però al final és com s'aconsegueixen els canvis. Per tant, és important que alcem la veu, com estan fent totes aquestes dones així en diverses manifestacions del 25N o del 8M. Tenim unes dates fixades pel feminisme, però tots els dies hem d'estar alçant la veu. Bé comentant en el nostre cercle més pròxim, a través de xarxes, a través d'escrits. Si no alcem la veu, no canvia ni el llenguatge, ni les rutines periodístiques, ni la manera de veure el món.